Hola, què tal? Així estem de nou en el temps de magazín. El salude des de l'hotel RH Bairén, en spa de la platja de Gan. De veritat és que així no pare a l'activitat perquè són fantàstiques les instal·lacions i vosaltres poden comprovar-ho venint així, fantàstiques. Com també és fantàstica la roba, anem a recordar-ho, de Dimendi. La roba que portem en este programa és d'este negoci. Dimendi, el carrer major de Gandia. Poden trobar les millors marques per a més vestir, més esport, casual, trobaran tot allò, diferents estils, tot allò, s'ho assegure, passen i ho comprovaran. Canviant de tema completament, el vi. Diuen que una de les millors maneres de sociabilitzar és al voltant d'una taula amb una copa de bon vi. On podem trobar vins bons, de qualitat? Doncs este cap de setmana, en Fira Mercat Gandia, que dedica tot este cap de setmana a aquest espai de la coberta de la plaça Prado al vi. Així és que aprofiten, passen i trobaran el que van a veure ara, perquè ja saben que en parlar de Fira Mercat Gandia, nosaltres acudim en el moment de la inauguració. Ahí està. Fira del vi és la protagonista d'este cap de setmana en el Fira Mercat Gandia i nosaltres no faltem a la cita, ja saben, anem a recórrer els diferents expositors per a que tinguin gana de vindre durant tot el cap de setmana, inclòs el diumenge pel matí. Vicenta Ferrer, regidora de Comerç i Polítiques Econòmiques en Gandia, es veiem de nou. Hola, què tal? Hola, bon dia. Fira del vi, també ja és un clàssic, podríem dir, no falta per a completar la varietat, no?, de l'oferta de Fira Mercat Gandia tot el cap de setmana. Tot el cap de setmana, efectivament, fins al diumenge. Sí, és un clàssic, com tu molt bé has dit, és una fira que ja hem fet diverses vegades, no?, i sempre ha tingut molt d'èxit, no?, perquè a més que jo crec que cada volta tenim tots més interès, no?, per apropar-nos al vi, no?, i que ens expliquen. De fet, totes les cates que tenim, o sigui, ja estan plenes totes. Sí. I també els cellers, no?, tenen també més interès, no?, per mostrar-nos tot el seu portfolio de vins. I d'això es tracta, de que vinguem, de que tastem vi, de que comprem vi, també en una tapeta, no?, del gremi de pastissers, bueno, i que passem un cap de setmana agradable. Sí, pues anem a fer el recorregut, recordem, tot el cap de setmana, divendres tot el dia, dissabte tot el dia i diumenge pel matí, mantenim això. Sí, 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 de les 11 crec que és fins a les 3 el diumenge. Bueno, i demà dissabte tenim a les 12 l'hora del vermut en música indirecte. Sí, ara aprofitarem perquè tenim ahí el llistat, veurem aquest espai de tastos, que això és molt més que vindre a beure vi, a menjar també amb l'Associació de Pastissers i Forners, i també està Juan, que ha tornat a vindre amb el seu pernil de primera qualitat. També tenim un taller que ens ensenyarà a tallar el pernil, perquè a més que n'hi ha molts truquets per a tallar pernil, no és així, Ale? Sí, no és com sol fer-ho en casa. També està ple, m'han dit, aquest taller. Això és bona senyal. Vicenta, disfrutar de... Això demostra que la gent tenim interès per aquestes coses i això sempre és important. Perfecte, doncs moltes gràcies, Vicenta. A tu, Dani, adéu. Vai a obrir-se les portes de manera oficial directament. Bueno, fem una primera parada. Orion Vinos, descubre el mundo del vino. Ells venen des d'ací, de Gandia, estan en les piràmides que coneixem en el Passeig Germanies. Així tenim a Vicent. Vicent, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Pillen mans a l'obra perquè es tracta d'això, d'obrir bona cosa de botelles de vi, de vendre bona cosa de botelles de vi. Orion, quants anys porteu en el sector ja? Bueno, portem aproximadament uns 15 anys dedicant-nos al món de la distribució de vi. Ah. Especialment per a restauració, però també al públic en la tenda d'ací de Gandia. Sí, sí. Bueno, podem mostrar ràpidament, fent un repàs de no sé, la varietat, no?, de vins que tenim ací? Pues hem portat una representació un poc de quasi tots els vins que tenim.
el 99% dels productors que tenim és xicotet productor, en vinyedo propi, elaboracions molt naturals, el més naturals possible, i viticultura sobretot en ecològic. Com està el sector? Té un bon estat de salut? És a dir, hi ha molta activitat, hi ha molta venda, cada vegada la gent s'interessa, en quant, fins i tot com un atractiu turístic, el que és el, com a vi com a protagonista. El turisme cada vegada està més en compte, no? Sí, jo crec que sí, gràcies a Déu, cada volta la gent s'interessa un poc més per el món del vi, i sobretot per el món del vi fet d'una manera sostenible i tot el més... com diria, ecològic, tot el més natural, encara que a voltes pues, els vins no són tan reconeixibles. Sí. Bueno, estem veient, per exemple, continua, teniu un bon expositor així, no? Que vinga la gent durant tot el cap de setmana, Vicent, perquè trobarà varietat i podrà triar entre aquesta àmplia varietat. Teniu la taula plena. Sí, tenim vins des de la zona de València, Alacant, Rioges, Riberes, caves de la zona de... Crec que el que hem portat és Maria Casanova. I bueno, d'arreu d'Espanya. No hem portat res d'estranger, però bueno, també tenim algunes coses a la tenda. Qui vulgui saber el que hi ha, que vinga, tot el cap de setmana. Vosaltres encantats, que sí? Sí, per supost. Perfecte, pues, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé el cap de setmana i que la gent vinga, perquè hi ha opció, ara parlarem dels tíquets, els veurem, de disfrutar així en bona companyia, veritat? Molt bé, gràcies. Adéu. Gràcies. Bueno, deixem a Vicent i a Isabel també, que estan preparant, acaben de preparar este expositor. El que dèiem, està l'opció de vindre a tastar els vins, per exemple, així veiem la zona de la venda de tíquets, són per 5 euros tenim 2 consumicions i per 10 euros 5 consumicions. Tan sols és vindre així, comprar els teus vals en esta venda de tíquets, agafar la copeta i disfrutar dels vins que tenim en aquest espai de Fira Mercat Gandia. Seguim nosaltres per així perquè també Herreros, vaig entrar per així darrere, per veure, en este cas, Sabrina. Què tal, Sabrina? Molt bé. Bueno, esteu així últimant els detalls perquè s'obrin les portes d'ací no res. Bueno, comenta'ns, Herreros, on esteu? Estem en Rótova, en el polígono de Rótova. I bueno, pues som una distribuïdora que, a part d'estar també especialitzats en vins, pues portem licors, cerveses, bueno, portem un poc de tot. Molt de temps ja en el sector. Sí, ja fa uns quants anys. Sabeu molt bé com és el sector, com cal treballar-ho. I anem, volem que es comentés una miqueta, no sé, Maria. Bueno, m'han dit que el vermut va tindre un pes molt important, crec que és demà. Demà. Comentes, què passa demà, pues mira, les 12 del migdia? Demà a les 12 del migdia anem a donar-li molta importància al vermut, perquè bueno, sabeu que abans el que era l'hora del vermut, pues, això era serio. Bueno, a poc a poc això com que ha anat perdent-se un poc. I volem pues, això, donar un poc d'importància a aquesta estona, no? Que era el que era fer-se el vermut. Tenim una gran varietat de vermuts que hem portat. Hem portat valencians, hem portat el Bierzo, hem portat vermut de mango, vermut marinero en un toc de sal. Vull dir, tenim vermuts de molt de tipus. Bueno, pues, a permís dels vermuts, anem a fer un recorregut rapidet, perquè, per exemple, de vins, comentem un poc la varietat, no? Així veiem, són espumosos? Bueno, sí, així, per exemple, tenim la zona de copeo i els visitants poden degustar el que són diferents vins i aniren canviant-los cada vegada. Pues tenen per a degustar, per a catar com 4 tintos i 4 blancs. Després tenim així el que és tot Rioja, en diferents bodegues de Rioja, de les que treballem. Clar, tenim molt de producte, tenim que anar també seleccionant un poquet. Després així tenim Ribera del Duero. I bueno, així tenim també el que és tot Comunitat Valenciana, un poquet d'Albariño i algunes cosetes de Tenerife. Fantàstic, és molt ric el món del vi, molta varietat, perquè veiem així, i això és una xicoteta representació de tot sí, el que teniu, dius. Molt xicoteta, la veritat. La veritat que tenim molta varietat, treballem en moltes bodegues i treballem en vins tant nacionals com internacionals. Però bueno, hem volgut centrar-nos un poc en el que és els vins d'Espanya. Bueno, i així veiem la misteleta, també. No, que no falti. Exacte. Com no, pues bueno, el vi també suposa el que és la mistela. Pues hem portat diferents tipus de mistela,
I bueno, esperem que la gent que vinga pues, puga catar moltes sí, cosetes. Que disfrute, que vinga tota sí. cada setmana. I estem recordant, és important, que el diumenge pel matí també està obert, que en altres edicions no és habitual, que és un bon moment el matí del diumenge claro. per deixar-se caure l'hora del vermut, la misteleta, el vinet... Tindrem un grup musical també demà migdia en lo de l'hora del vermut, com que estarà la cosa prou animadeta. Prou ambientat. Sí, sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies i que vagi molt bé este molt cap bé. De setmana. Gràcies a vosaltres. Venga, gràcies. Bueno, seguim nosaltres per ací i ara anem a veure per a que veguen la imatge d'aquest... bueno, estem ja, està ja realitzant-se la inauguració oficial amb els responsables polítics municipals al capdavant, la regidora de Comerç, Vicenta Ferrer. Així és que nosaltres aprofitem abans de que ens agafen. Este és l'espai de tastos. Així estan veient el que ens acaba de comentar Sabrina, per exemple, l'hora del vermut, demà amb música en directe. Està ja ple. Després hi haurà altres experiències completes, per exemple, tast del vi amb Orion Vinos, amb qui hem obert este programa, amb Vicent, que farà tast del vi, ja veuen, divendres, dissabte, diumenge, però la mala notícia és que ja està tot complet. I després, ja veuen, curs tall de pernil amb Juan Martínez, que crec que també està ple. Pues anem a parlar amb Juan Martínez perquè torna a Fira Mercat, recordaran que ja varen parlar amb ell, torna a portar estos fantàstics pernils i formatges també. Què tal, Juan? Què tal? Buenos días, aquí bueno, estamos. De nuevo, experiencia te gustó, vuelves, porque claro, ¿qué cosa va mejor con un buen vino que un buen jamón? Y un buen queso, la combinación es perfecta, ¿no? Correcto, correcto, la combinación. Y además, hoy vamos a presentar en esta feria quesos diferentes, porque tendremos una raclette, tendremos el queso té de Moix, un queso de oveja nuestro, y también, para los intolerantes de la lactosa, un queso sin lactosa, acordándonos un poquito de ellos. Bueno, variedad fantástica, y por supuesto, los señores de la casa, ¿no? Los, me voy a poner por aquí, los jamones son de primera calidad. Sí, sí, tenemos ibérico, tenemos jamón natural de Teruel, sin conservantes, colorantes, y en la pasada feria querían probarlos y en esta feria es cuando podrán pasar y degustarlos. ¿Vas a hacer un taller para aprender a cortar el vino, me han dicho? El vino, perdona, el jamón. Sí, sí, vamos a hacer, la primera vez que en esta feria, vamos a hacer dos cursos de corte de jamón, pensado más para casa, para esos problemas que normalmente surgen, sí. pues intentar sacarles de dudas y enseñarles cómo sacar el rendimiento y que no acabe el jamón tirado a la basura. Porque muchas veces lo que hacemos en casa es un delito. Sí, sí, sí. Bueno, yo en mi casa también, hay que reconocer que en mi casa, pero bueno, como sabemos muy bien, diciendo sacamos del todo lo, el máximo rendimiento y hacemos... Cocinamos con él, hacemos croquetas, la grasita la utilizamos para caldos, sí. para hacer croquetas. Hay muchos trucos que se pueden utilizar y eso es lo que vamos a intentar en estos dos cursos, pues pasar los conocimientos que tenemos al que venga. Algo rápido, algo express, por ejemplo, lo primero que se hace cuando yo me llevo este jamón a casa, lo primero que tengo que hacer que es limpiar un poco la, la grasa, pasos rápidos, cortar por aquí, cortar por allá, seguir por aquí. Hay unos pasos rápidos que normalmente los vemos en todos los vídeos de YouTube, de cortadores. Para casa recomendamos, que en este curso lo vamos a explicar muy bien, y rápidamente no te lo puedo decir, es cómo no abrir tanto el jamón para que nos dure más, para que nos dure, para que aguante más en casa, que es lo importante cuando lo tenemos en casa. Para un corte no, nosotros lo abrimos todo, limpiamos todo el jamón, porque sabemos que lo vamos a consumir en un día, en dos horas se corta claro. el jamón. Pero para casa hay unos truquitos, que es lo que queremos enseñar en estos cursos, que es para que puedan aguantar el jamón y que no acabe secándose con moho y tal. Entonces, rápidamente va a ser... Así es. ¿Me has pedido algo? Algo imposible. Casi imposible para mí ahora mismo. Pero bueno, son trucos para que mantenga su esencia, ¿verdad? Su sabor. Sí, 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 para que, sobre todo, que aguante, que no sí. se nos ponga duro, que no el típico moho que podemos tener en los jamones, que sí. no salga. Diciendo, perfecto. Todos esos son los truquitos para aguantarlo. Entonces, hay que limpiarlo lo justo, poquito... Ah. para casa. Perfecto. Bueno, pues seguro que disfrutarán a la tope las personas que hayan tenido el privilegio de poder apuntarse porque está completo, me han dicho. Eso es bueno. Pues nada, que cortes mucho jamón, que vendas mucho jamón, de eso se trata, y a disfrutar de Fira Mercat Gandia. Muchísimas gracias, muchísimas gracias. Gracias. Bueno, seguimos altres ja en la recta final ja en vista, si venim amb un bon vinet, pernil i formatge del bo, a Juan Martínez. Estan veient ja, així, Associació Pastissers i Forners
de Gandia. I així vaig entrar jo per així perquè, clar, ja se'ns fa la boca aigua en veure tot això. Ja tinc ganes jo d'anar-me per una copeta de vi, vindre així i has començat, però menú degustació, és a dir, una miqueta de cara. I així tenim a Lola. Què tal, Lola? Buenas, què tal? Pues encantados. Bueno, esto ya te entra por los ojos. Claro, esto es una combinación perfecta para acompañar un buen vino. Coméntanos. Para eso estamos aquí. Perfecto, pues coméntanos, ¿qué es lo que ofrecéis? Empezamos por aquí. Claro, las cocas, despastisés y fornes de Gandia no podían faltar, ¿no? Exacto. Pues eso, somos Asociación de los Pasteleros de Gandia. Estamos aquí colaborando con la Feria del Vino para ofrecer un servicio de comida. Que tenemos un poquito de todo, las coquitas, las tapitas, incluso las cosas dulces. Ajá. Para acompañar el vino, para que claro, no sea solo con salado y dulce. Exacto. Aquí vemos los pasteles dulces, claro, hemos pasado las quiches que no falten, de verdura, de queso. Esta es la parte. Queso con jamón. Aquí tenemos nuestras tapitas, mini hamburguesas, burritos, bueno. Un poquito de todo, para que no le falta nada a la gente. Sí, bueno, y estoy viendo el figatey aquí al final, que no falta el figatey tan nuestro de la terreta. Bueno, pues se hace duro estar aquí y no poder echarle mano a esto. Un poquito, la verdad. Sí, cuesta no mantener las ganas. Bueno, pues invitamos a la gente que venga, ¿verdad? Perfecto, claro. Bueno, pues aquí os espera la sesión de pastisers y fornés per a fer este tast de dolç salat amb una bona copeta de vi. Muchas gracias. Muchas gracias. Y a disfrutarlo. Gràcies. Igualment. Bueno, ens anem, bueno, ja hem vist motius suficients per a tornar a vindre a esta fira Mercat Gandia dedicada al vi, que és el protagonista. Jo voldria, estic mirant a Vicent de Orion, vaig a veure si un poquet de vi per acabar brindant este programa i que el senti encara més gana. Me'n vaig a entrar per així, entrar encara més gana de vindre a esta fira Mercat Gandia brindant, no? Que es veguen... un poquet, Vicent, moltíssimes gràcies. Convidem a la gent que vinga i que no s'ho poden perdre. Anem a tastar-ho una miqueta. Fantàstic. El millor vi el podem trobar així, en Fira Mercat Gandia, per exemple, en Orion, i ja hem vist altres iniciatives que fan que sigui este un espai especial. No dubten, passen per Fira Mercat Gandia, la Fira del Vi.